Què tal, com esteu? Benvinguts a la tertúlia d'Olot Televisió. El des d'aquí, avui ja és divendres, comencem a enflairar el cap de setmana de llum, de foc, de lluèrnia, cap de setmana de molta activitat a la nostra comarca. Però si hi ha activitat és política, no aquí, sinó en general. Avui el tema del dia és el pacte entre Junts i el PSOE, que evidentment comentarem de seguida amb en Joan Canyada. Què tal, Joan, com estàs? Molt bé, vosaltres? Ens has d'explicar moltes coses avui, eh? Sí, intentaré. Hi ha un terme que no ens deixa dormir des de fa dies que es diu lawfare. Sí. Ja ens diràs què és. Què tal, com estàs, Sílvia Pagès? Molt bé, bon dia. Bon dia. Com va el refredat? El coll, així, això del fred que ha vingut de cop. Però bueno, bé. Tan bé que estàvem abans, amb aquelles temperatures així com de primavera. Sí, però ja enyoràvem una mica el fred, també. Molt bé. Què tal, com estàs, Imma? Molt bé, bon dia. La Imma Muñoz, experta en sanitat i en afers socials. Ho tenim tot bé o no? Ho tenim... Anem marxant. Sí? Avui tenim un tema bonic, per cert, per comentar la tertúlia, que és aquest reconeixement que la Maria Branyes ha rebut a San Francisco. Per cert, no sé si estàveu al cas, però el màxim representant de la ciutat va estar aquí a Olot per tal de conèixer-la. Després sabrem qui és. Bé, però anem a pams perquè tenim moltes coses. D'entrada, recordeu que tenim un número de WhatsApp, que és el 682-900-600, al qual podeu enviar els vostres missatges. Finalment, Carles Puigdemont ha sortit a la palestra, sosté que l'acord amb el PSOE marca un abans i un després, i blinda el que ara comentarem amb en Joan Canyada, que són aquests futurs lawfares. Reconeix una gran desconfiança en el PSOE, això ho ha dit l'expresident de la Generalitat, i assegura que s'haurà de guanyar l'estabilitat de la legislatura acord en acord. Aquest acord entre Junts i el PSOE estableix l'amnistia, la verificació internacional i una reunió al novembre per abordar el conflicte polític. Ara hi ha acord, es preveu una legislatura que teòricament s'hauria d'estrenar la setmana que ve amb el nomenament de Pedro Sánchez com a president del govern espanyol, però vaja, tot apunta que serà una negociació i una legislatura que vindrà marcada precisament per fer molta, molta, molta política. Anem a pams, comencem escoltant a Carles Puigdemont, que ahir era l'home més buscat, finalment va comparèixer davant dels mitjans de comunicació i ho feia amb aquestes paraules. Efectivament, entrem en una etapa inèdita. Una etapa que caldrà saber explorar i explotar. Una etapa, el recorregut i ambició de la qual dependrà en gran part de nosaltres, de la capacitat que tinguem d'emprar les eines que hem acordat i en la qual no ens hem fixat cap altre límit que la voluntat del poble de Catalunya. A ningú se li escapa que aquest és un acord, diguem-ne, complicat, forçat, que requerirà de molta cintura i de molta mà esquerra al llarg dels propers 4 anys. De fet, Santos Cerdán, que és el secretari d'organització del PSOE, reconeix que hi ha discrepàncies profundes, però que estan condemnats a entendre's. Han pasado 6 años desde el 2017 y el conflicto de fondo en Cataluña sigue sin resolverse. Hemos dado pasos importantes estos años. Y ahora, a pesar de las profundas divergencias, estamos preparados para abrir una nueva etapa histórica. Una etapa histórica en la que, a partir del respeto y el reconocimiento del otro, se busque una situación política y negociada. Com no podia ser de cap altra manera, els mitjans més conservadors s'abonen amb aquesta qüestió. De fet, avui els diaris, després veureu les portades, però vaja, en definitiva, hi ha editorials especialment dures contra aquest acord, contra Pedro Sánchez, quan al carrer, precisament, també estan totes les espases en alt. Hem vist manifestacions que no havíem vist mai davant de la seu del PSOE, fins i tot amb agressions directes, i vaja, en definitiva, una situació molt complicada a Madrid, atiada sobretot per la dreta. El líder del Partit Popular, Núñez Feijóo, ja es frega les mans perquè prepara una oposició especialment dura. Es cierto que la democracia española está volviendo a sufrir un ataque sin precedentes, pero no es la primera vez que la democracia española se ha visto amenazada. El golpe de Estado del 23 de febrero de 1981, el golpe del terrorismo de ETA durante décadas y el golpe perpetrado por el independentismo catalán en 2017 fueron desafíos a la libertad y a la convivencia en España. En este caso, el desafío de los valores de la Constitución está protagonizado por un candidato a la presidencia del Gobierno.
De vegades es posen en el mateix sac que coses perilloses, com ara sentíem en paraules de Núñez Feijóo. Però què diu l'extrema dreta, que ja sabeu que és companya de viatge del Partit Popular en moltes comunitats autònomes? Doncs Santiago Abascal ahir es pronunciava amb aquestes paraules. Y permítanme que comparta con ustedes una reflexión final. Iniciamos en el día de hoy una resistencia civil que será larga. Porque hoy se da a conocer un acuerdo entre traidores y es muy posible que los traidores acaben traicionándose entre ellos. Pero mientras tanto debemos ser absolutamente conscientes del peligro que enfrentamos. Porque vuelvo a reiterarles lo que les he dicho estos días. Quien saca de la cárcel a los criminales para acceder al poder está a un paso de meter en la cárcel a los inocentes para mantenerse en ese mismo poder. Paraules de Santiago Abascal, dures com no podien ser d'altra manera. De seguida entrem en detalls, però d'entrada, una primera valoració, Joan. Valoració de l'acord? De l'acord. Bé, a mi em sembla que l'acord té una part, un preàmbul bastant potent i una part dispositiva molt més feble. També és lògic que sigui així, perquè els acords efectius deixen palesa les diferències i bàsicament només concreten pel que fa a dos aspectes, la llei d'amnistia i el que fa a com es donaran les circumstàncies per negociar, no? aquesta taula de negociació que s'obrirà, no? I quines seran aquestes circumstàncies. Aquestes dues coses sí que es concreten, les altres no, però sí que és important des de l'òptica que es reconeix una situació i un conflicte polític, i això sol crec que és prou pes. Sílvia? Jo no sóc tan optimista com en Joan. No ho sé, jo veig que és un pacte. A mi el primer que crec és un pacte entre partits, no? Com per exemple Puigdemont diu que és un pacte tenint en compte el poble català i així, doncs, i penso que si fos un pacte entre institucions, no? Per exemple, seria un pacte com molt més fort i que s'haurien tingut en compte doncs, tots els partits sobiranistes, també les institucions, no? I que seria un pacte com molt més fort i que realment seria una realitat que la majoria de la població de Catalunya doncs, defensaria. En aquest cas ens trobem un pacte que és com va ser la passada legislatura amb Esquerra, no? Un pacte entre dos partits, el PSOE i Junts, i crec que a més l'amnistia, sí que tenim la llei d'amnistia, crec que aquesta llei d'amnistia no la coneixem, no, no l'hem vista perquè no se'ns ha presentat, però sí que se'ns ha dit aquí beneficiaria i crec que segurament hi posa, per exemple, una cosa sorprenent és que posa a la mateixa balança, no, diguem-hi, botxins que víctimes, no, que la policia que va actuar durant el 1 d'octubre doncs també pot sortir amnistiada en aquesta llei, que és com molt és complex, no?, que posis en la mateixa balança doncs, a l'opressor de l'oprimit. I no ho sé, jo crec que és una llei que a més ens porta cap a la desmobilització, no?, que en lloc d'ajudar a continuar en aquesta lluita, no?, que té el poble de Catalunya per la independència i la determinació, doncs això el que fa és atiar una mica les brasses, com ja va començar a fer el pacte amb Esquerra, no?, perquè doncs, el moviment independentista es quedi a casa i no continuem amb la lluita del poble català. Imma? Doncs jo crec que és l'inici d'un camí. Aquest camí podia derivar de diverses maneres. Una cosa és el diàleg, que és el que s'ha fet. Al final s'ha dialogat, s'ha negociat. Podíem continuar amb aquest stand-by, que ja veiem quines repercussions tenen aquest stand-by amb les mobilitzacions i amb la incertesa. El dia 14 de gener haguéssim tornat a anar a eleccions amb el perill de posar-nos en mans, ja veiem, d'una extrema dreta, i si no també podia desembocar de la manera doncs, que desemboca en altres països, desafortunadament, que ja veiem com estan passant moltes coses molt desagradables. Jo crec que, com diu el president Puigdemont, és una etapa inèdita, no s'ha hagut de girar cap full, no s'ha hagut d'assumir que s'hagi comès cap delicte,
Tampoc ha calgut demanar perdó. Hi ha una llei d'amnistia que, com bé deia la Sílvia, no s'ha llegit perquè no s'ha fet pública. Segurament el dilluns doncs, la coneixerem. Però, d'alguna manera, l'amnistia, amb l'amnistia t'estan demanant perdó. I em sembla que l'indult és que et perdonin, l'amnistia és que t'estan demanant perdó per coses que s'han fet i que no s'han fet bé. No sé, hem d'estar expectants perquè és veritat, hi ha desconfiança. Els fets històrics ho demostren, no? que hem d'estar molt amatents i molt expectants a tot el que passa, però d'alguna manera s'havia d'iniciar el camí, i jo crec que és la bona manera d'iniciar, amb prudència i amb contundència amb el compliment dels acords. Hi ha una cosa que volia afegir. Crec que no passarà, però hauria de passar de que les forces independentistes utilitzessin aquesta situació per tornar a fer força, per tornar a fer equip i per alinear-se. No? Les pugnes personals entre líders estan massa encara a flor de pell i crec que això no serà possible, no? Perquè s'ha cultivat i hi ha hagut un caldo de cultiu també entre els partits i la seva militància per fer oposició permanent. Però seria el moment en què Junts hauria de tornar al govern de la Generalitat, seria el moment en què Junts i Esquerra haurien de fer front comú a Madrid. Per què? Perquè és que realment, tot i que l'amnistia és una eina d'estat, jo no veig l'estat madur per l'amnistia. L'amnistia ha de venir després d'una reflexió de que hi ha hagut unes actuacions que segurament han estat un error fer-les i que no han de tenir un tractament judicial, sinó que han de tenir un tractament polític. Bueno, ja es veu que l'Estat no està en aquestes circumstàncies, no s'ha fet pedagogia de l'amnistia i lluny d'això es diu dia sí, dia també, que es trenca l'Estat. No? Per tant, o reconduïm això cap a fer un front comú a Madrid i un front comú a Catalunya o no tindrà massa recorregut. Sílvia. Estic totalment d'acord amb el que diu. I crec que, a més, és perillós segurament, no?, el discurs que estan utilitzant des de l'extrema dreta, però també que els mitjans de comunicació doncs, estan donant veu, que és aquest discurs, no?, que, per exemple, deia Feijóo en aquesta roda de premsa que va fer ahir, no?, de comparació, no?, amb la llei d'amnistia, amb el cop d'estat del 23F, amb atemptats terroristes d'ETA, o llavors ja hi posava, no?, l'1 d'octubre i tot el moviment independentista. Ostres, estem posant una... Crec que la llei d'amnistia, com deia en Joan ara, doncs és una forma de validar que el que ha passat fins a aquest moment doncs, era totalment il·lògic, per no dir que era una il·legalitat política, no?, pel fet de portar en termes judicials allò que era una batalla política, no?, que és un conflicte nacional entre el poble de Catalunya i l'estat espanyol. I que, a més, aquesta llei, no sé, crec que... A mi em fa por molt veure aquesta lletra, perquè crec que, a més, pel que van dir, doncs, hi ha moments molt concrets d'aquest període del moviment independentista ja que es tenen en compte, però crec que, per exemple, totes aquelles persones de carrer, no?, que han sortit en moltes mobilitzacions, doncs segurament no sortiran amnistiades en aquestes i aquelles, i aquesta gent, que són més de 4.000 persones, no?, doncs han sortit al carrer per defensar la independència, no?, de Catalunya, en aquest cas. A mi em preocupa també el fet que donem aquesta veu i que, a més, no expliquem què vol dir l'amnistia i perquè crec que hi ha un analfabetisme democràtic en aquest país perquè venim d'una falsa transició, no? I això ens porta a que aquest discurs, per exemple, que s'empleni de totes les seus del PSOE de gent, no?, que molta gent va allà perquè hi ha aquest discurs una mica de l'extrema dreta a la dreta de convocar i de dir que es trenca Espanya, com aquesta llei no trencarà. Que aquest acord no trencarà per res a Espanya, sinó crec que és un altre pacte com una segona transició, jo penso que és. De fet, en aquest sentit, si ara veiem els diaris, jo abans comentava que hi havia editorials molt dures, per exemple, el diari ABC diu que els socialistes abandonen la transició, no? És a dir, la pressió mediàtica, i sentíem el mateix Abascal, que gairebé feia un crit a sortir al carrer, que això és molt perillós
tenint en compte les circumstàncies, no? Sí, sí, és absolutament d'acord. Com veus, les declaracions estan incitant a la població que surti i abans, fora de pantalla de l'emissió, ho dèiem, a mi em preocupa que els mitjans espanyols no alcin la veu quan veiem a gent amb mà alçada i cantant el Cara al Sol, no? Ja ho sabem, són petits grups, però hi són. I és preocupant. Sí, però això a Alemanya no passaria. Sí, és preocupant, no, això no passaria. I en canvi aquí està passant i a més estan incitats per líders polítics, no? Els que diem nosaltres líders polítics. I en referència al que deia abans en Joan d'anar units i de fer un front comú, això seria l'escenari ideal. Aquest seria l'escenari ideal. Però recordem que hi ha hagut episodis de deslleialtat i que justament per això Junts va sortir del govern, perquè no s'estaven complint acords, i per això no va tremolar el pols a l'hora de sortir. Com tampoc tremolarà si no es compleixen els acords del PSOE amb la negociació que hi ha hagut. Sí, no ha de tremolar. Però si ens quedem amb aquest discurs, mai superarem no, aquesta... No, a vegades les ferides sagnen fins que cicatritzen i arribarà el dia però cicatritzarà. Però per cicatritzar de vegades s'han de superar situacions i s'ha de mirar cap a l'altre costat. No? I no s'ha d'estar permanentment recordant l'altre que fem malament, perquè tothom té coses a retreure. Tot jo crec... Que hi ha, actualment hi ha una situació estranya, l'amnistia hauria de ser una oportunitat, l'Estat espanyol hauria de veure en l'amnistia una oportunitat per avançar en la seguretat i en la integritat territorial de l'Estat, i és evident que no la veu. I lluny d'això està utilitzant políticament per desgastar la dreta, per desgastar a l'esquerra espanyola, no? Dit això, també hi ha moltes situacions que són estranyes. Els mateixos líders polítics que s'han omplert la boca de que els líders independentistes són uns criminals per haver cridat la gent al carrer, estan cridant la gent al carrer. Llavors, no entenc massa que d'alguna manera es pugui de forma coherent mantenir un discurs i l'altre. No? Abans has apuntat un tema, que és que has trobat a faltar un pacte, diguem-ne, entre institucions perquè tothom hi hagués pogut dir la seva. Creus que aquest pacte entre institucions no hi ha sigut per la urgència del moment? Perquè, clar, si els partits catalans s'haguessin hagut d'entendre entre tots per anar amb una proposta comuna, no sé si encara estaríem una mica a les beceroles. Com ho veus? Però pots arribar a un pacte de mínims, jo crec. Jo crec que, a més, crec que és important arribar amb aquest... Llavors comences a anar comences un procés d'unitat, no? Si tu estàs creant aquests espais, no? de debat entre partits, entre també entitats independentistes, i així les estàs incloent en aquest pacte, jo crec que és... Potser és... I jo crec que sabem que hi ha l'urgència d'una investidura, doncs totes aquests partits i aquestes entitats s'haurien posat a treballar sense cap problema. I a més a més ja veníem, no, d'un exemple com ha estat el d'Esquerra Republicana a la passada legislatura, que hem vist que aquell pacte, doncs, no ha servit per res. No hem avançat en res cap a la independència, sinó que ha estat una legislatura que estem anant cap a l'autonomisme totalment, que no tenim... Per tant, veient que hem tingut aquest exemple, no?, que no ens ha servit, doncs potser Junts, que és obert aquesta porta a fer aquest pacte entre institucions, jo crec que ha estat bo per pensar ja més com a poble i no tant com a partit. Estem en un procés d'investidura. I en un procés d'investidura hi ha un partit que vol ocupar la cadira de la presidència del govern, que és el PSOE, i s'ha d'entrevistar amb cada un dels altres partits per intentar aconseguir els màxims vots possibles. Per mi és natural que els pactes es facin amb cada un dels partits de l'arc parlamentari, no? Dit això, insisteixo en que crec que el moment del pacte és ara. És ara que ja la investidura està encaminada, hi ha els partits que donaran suport a Sánchez, i és ara que s'ha de coordinar perquè el dia a dia, perquè el manteniment d'aquesta legislatura sigui profitosa per l'avanç nacional de Catalunya. Si no s'aprofita, bueno, doncs tornarem a estar com estàvem fa 4 anys o com estàvem fa 8 anys, i no s'haurà avançat, no? S'haurà desaprofitat una ocasió.
Sí, jo estic absolutament d'acord amb el que diu en Joan. De fet, el primer pas ja s'ha fet. Ha costat molt arribar a aquest acord. Han calgut moltes hores, moltes hores per poder-lo signar, però finalment ahir es va aconseguir. El segon pas ara és que els set diputats de Junts doncs, investeixin el president del govern, i el tercer ja són les sessions de treball. I a partir d'aquí és quan els acords s'han de treballar un a un i fer el compliment amb aquest mecanisme internacional de verificació, que tingui una mirada, diguéssim, imparcial, per una banda i per l'altra, i és en el moment en el que s'ha de fer la feina ben feta, de manera contundent, en el dia a dia, i de fet em sembla que la primera reunió ja la volen fer ara en el mes de novembre. Hi ha un terme del qual hem sentit a parlar molt aquests dies i que semblava que condicionava molt el pacte final entre Junts i el PSOE. És un terme que es diu lawfare, és un terme anglès que parla de lleis, és el que els, diguem, els més ignorants hem arribat a entendre. Joan, tu sí, que ets del món de la judicatura, què és exactament això del lawfare? Bé, com bé dius, és un terme anglosaxó que significa guerra jurídica. Està composat per dos noms. I, en definitiva, és un terme que ha evolucionat també. Va començar s'utilitzava en l'àmbit militar com una eina estratègica per debilitar l'enemic mitjançant també l'aplicació de la llei. Fins als nostres dies, que bàsicament el terme significa utilitzar la llei o els jutjats per debilitar l'adversari polític, no? És a dir, amb una aparença de legalitat, lo qual legitima la postura o la posició d'un partit o d'un govern, debilitar l'adversari polític de forma que sembla que estàs legitimat per aquesta debilitació o per aquesta derrota, però que en realitat el que estàs fent és manipular les eines legals que tens, la llei mitjançant la interpretació o els jutges mitjançant la interpretació d'aquesta llei i l'aplicació de les lleis de forma no completament justa, perquè l'enemic quedi completament debilitat o l'adversari polític quedi derrotat. Això aplicat en el nostre context, com creus o per què creus que el concepte lawfare surt aquí al mig? Home, crec que el concepte lawfare surt aquí al mig perquè hi ha hagut molts casos en els que es demostra que l'Estat ha utilitzat unes eines no adequades, creant falsos informes de la Guàrdia Civil o creant proves falses sobre temes que realment no eren tals, no? No oblidem que hi ha hagut declaracions d'un famós comissari polític que treballava per l'aparell de l'Estat que s'inventava que el Xavier Trias tenia un compte corrent a Suïssa, o que l'Artur Mas en tenia un altre, i que evidentment amb aquesta utilització en aquest casos no va arribar més enllà perquè es va descobrir la mentida, però pot haver hagut altres casos on la mentida hagi continuat i hagi comportat fins i tot una sentència condemnatòria a persones de l'àmbit de l'independentisme amb afers com pot ser una requalificació falsa de terrenys o una... Per tant, estem parlant una mica del que també s'havia anomenat la guerra bruta de l'Estat, no? És a dir, aquestes maniobres per perjudicar tercers. I aquí, en aquest cas, Junts, què demana? Que hi hagi una llei en aquest sentit? No, el que jo interpreto del pacte que ha fet Junts i PSOE és que, lògicament, això és molt difícil de posar en una llei, perquè, com acabes sabent, que ha hagut una manipulació de la llei o de l'Estat o d'un jutge per condemnar algú per alguna cosa que no es mereixia ser condemnat. Doncs el que han fet ha estat introduir un instrument, que és dir, escolti'm, en les comissions d'investigació parlamentàries que hi haurà al Congrés dels Diputats sobre aquesta instrumentalització de la justícia o sobre, no sé, aquesta guerra bruta de l'Estat, si d'aquí es dedueix que hi ha hagut algú que pugui haver estat condemnat injustament amb aquestes eines,
això també estarà dintre de la llei d'amnistia. Però és com una mica perillós tot això, no, Joan? Perquè, en certa manera, si l'Estat, diguem-ne que ha de regular, per dir-hi d'alguna manera, ha de regular o ha d'abordar aquesta qüestió, representa que l'Estat ha d'acabar reconeguent que això ells mateixos ho han acabat fent. Per tant, no deixa de ser com una mica terreny pantanós, això, no? Bueno, més que reconèixer que ho han fet, el que està fent, en aquest cas, el PSOE, perquè l'Estat no està reconeixent res, pensem que això és un pacte entre partits. Mm-hmm. I els partits d'entrada, avui, són lliures per dir el que vulguin. Altra cosa és que això sigui assumit per un govern o per un estat, cosa que encara no ha passat. El que diuen els partits és, escolta'm, si d'una investigació es dedueix que hi ha hagut una mala utilització de les eines de l'Estat, lògicament això també s'ha d'amnistiar. Em sembla d'una lògica aplastant. Sí que hi ha hagut com una gran alerta dels jutges de dir, escolta'm, això és posar-se en el nostre terreny perquè estan com a admetre que els jutges emetem sentències injustes. Bé, No de forma generalitzada, però està clar que alguns jutges emeten sentències injustes i fins i tot algun jutge prevarica. Només faltaria. Això forma part de l'estructura de l'Estat i després en el pacte l'únic que s'introdueix és un element per corregir aquesta disfunció. Però en qualsevol cas, Joan, les comissions d'investigació, quantes vegades no hem sentit, no?, a través de les compareixences que les acaben votant els partits, no? Per tant, una mica és com fer-se trampes al solitari? Bé, evidentment, això significa, com bé dius, que la comissió ha d'acabar acceptant que hi ha hagut una situació injusta. Per tant, o ha de ser molt evident, o ha d'haver un consens polític, o si no, aquesta majoria o aquesta conclusió de la comissió no es donarà. Per tant, home, sí, és un terme introduït en la negociació, però de dubtosa, que és dubtós que arribi a bon port. Està molt bé, Joan, el que ens has explicat, eh? La veritat és que ha sigut molt didàctic i t'ho agraeixo, perquè un dels objectius del nostre programa, més enllà de sentir les opinions de tothom, és ser didàctics, no? I em sembla que és molt interessant el que has explicat. Entre altres coses, perquè aquest concepte del qual se n'ha parlat tant, el lawfare, a partir del que hem sentit ara aquí, veiem que s'aguanta una mica amb pinces tot això, no? Sí o no? Totalment. Bueno, és com la taula de diàleg que tenim fins ara, no? Que tenia de ser la panacea, no? Tenia de ser allò que ens portés cap a aquest referèndum, cap a l'independència, a tota la resolució del conflicte que tenim, i no serveix per res. Moltes coses, no? Aquestes coses són paper mullat de vegades, però que queda bé que siguin allà. I tant de bo que sortissin bé, que realment, ostres... Està clar que el concepte no agrada a la cúpula judicial, perquè ja han escrit un manifest, no?, que està en contra, i bueno, no sé, haurem d'esperar uns dies a veure com evoluciona tot. En qualsevol cas, fem una mica de futurologia. Un cop investit el president, què us diu una mica la intuïció? Com serà aquesta legislatura? Per cert, que el Partit Nacionalista Basc també ja ha pactat amb el PSOE, i a més, ja sabem que els bascos, si una cosa tenen, és que són molt discrets. Et donen l'acord fet i després ja t'ho trobes. Quins 4 anys, si arribem, o 3 anys i mig ja pràcticament, augureu? La veritat és que no ho sabem, eh? Estem, ja ho he dit abans, molt expectants de quina serà l'evolució d'aquesta negociació, d'aquest compliment d'acords. El primer any haurem d'estar molt, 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 molt amatents. Jo crec que en el primer any no es poden efectuar mocions de censura, diria, però a partir del segon sí. El que està clar i el que Junts ha dit és que se seguirà acord per acord. I si no es compleixen els acords, es votaran en contra i llavors no podran aprovar absolutament res. No ho sabem. Per tant, entenem que Junts i Esquerra van absolutament separats en aquesta aventura ara per ara, no? En aquest moment així ho sembla. Però ja he dit abans que les ferides a vegades sagnen, però acaben cicatritzant. Jo crec que seran 4 anys molt difícils. I de tensió política
I jo crec que el gran, segurament, les mobilitzacions que tenim ara al carrer, no? Que està promovent la dreta, l'extrema dreta, seran segurament el pa de cada dia en qualsevol tipus d'actuació o el que vulgui, o activitat política que vulguin aprovar des del govern del PSOE, no? Que necessitaran llavors el suport també de Junts i de totes les altres forces nacionalistes, tant basques com catalanes, i que això generarà un clima de tensió important a l'estat espanyol, i l'hauran de saber gestionar. Perquè... El carrer també, creus? Què? Jo crec que sí. Jo crec que l'extrema dreta i la dreta ara han vist que tenen la capacitat de mobilitzar, i que jo primer abans l'Emma deia que era preocupant, jo crec que està bé ja, nosaltres també ens mobilitzem al carrer i demanem que la mobilització popular no es faci als carrers, i que l'únic que sigui és preocupant, doncs, que hi hagi salutacions feixistes i que permetem que els discursos d'odi doncs, surtin al carrer, això sí que no és tolerable, però jo crec que sí que es pot manifestar al carrer, perquè l'extrema dreta sobretot tenen la capacitat de mobilitzar amb el seu discurs, i com que nosaltres no som capaces de fer aquesta pedagogia per, no, per mostrar què vol dir l'amnistia, per mostrar que l'independentisme català o basc no és la maldat, sinó que són processos polítics, no, en un estat que és plurinacional i que hi ha diferents identitats nacionals, però com que aquest país, que és Espanya, doncs no entén la diversitat nacional, doncs és difícil de gestionar això. I no, jo crec que no els hi serà fàcil. I llavors, en termes del poble català, jo no tinc massa esperança, la veritat, però jo crec que serà complexa. Joan. Jo estic meravellat per la figura política del senyor Sánchez. És un senyor que sempre cau dempeus. I mira que ha tingut caigudes difícils. Aquí sempre hem dit que si tingués un circ hauria de ser el que està a la corda. Perquè sempre se n'acaba sortint, no? I, per tant, jo crec que bé, que ara ha fet el més difícil, que és pactar la investidura, i per ell no serà tan difícil mantenir el govern, crec. Crec que també les mobilitzacions es poden aguantar durant uns dies, però la gent es cansa i tot s'acaba normalitzant quan la gent s'adona que realment el país no s'enfonsa i tot continua igual i el bus continua parant-se a la parada i poden continuar comprant costelles. Llavors, a qui més li interessa la descoordinació dels equips independentistes catalans és el propi PSOE. I per tant, en tant en quant això segueixi així, jo crec que afavoreix que la legislatura arribi a ser bastant llarga, si és que no s'arriba a exaurir. Per tant, insisteixo que crec que el moment històric que s'ha venut o la inflexió que s'ha venut no és tant l'acord d'investidura com el que es pot fer a partir d'ara. I si a partir d'ara ens limitem cadascú a defensar la seva parcel·la i a continuar-nos tirant trastos pel cap, perdrà Catalunya. I per mi l'oportunitat de la reconciliació de les forces independentistes a Catalunya és ara, més que mai. També és important veure amb quines garanties s'aplica la llei d'amnistia, perquè també serà un punt d'inflexió veure tornar les persones que tenim exiliades. També serà interessant veure què passa. Serà llarg i serà difícil, perquè hi haurà una batalla legal, hi haurà una interpretació dels jutges... És a dir, que això no serà ara entre Pedro Sánchez i entre Carles Puigdemont per coll d'ares, diguem-ne. No, jurídicament a mi em preocupa una cosa, que certament el Tribunal Constitucional té una majoria en aquest moment progressista. Això què fa? Això pràcticament assegura que la constitucionalitat de la norma, és a dir, que si algú interposa un recurs de constitucionalitat contra la llei d'amnistia, el Constitucional el desestimi i digui no, aquesta llei és constitucional. Però l'aplicació pràctica de la llei d'amnistia no està en mans del Constitucional, està en mans dels jutges ordinaris i, en última instància, el Tribunal Suprem. I el Tribunal Suprem continua tenint una majoria conservadora a dia d'avui. I, per tant, és fàcil que acabin interpretant
la llei d'amnistia, perquè totes les lleis són interpretables, de forma que la seva aplicació pràctica sigui realment difícil. Per això jo insisteixo en que tota l'expectativa de l'acord, que es basa tant en la llei d'amnistia i en jo crec que és més sòlida aquesta negociació, on es planteja doncs, un intermediari internacional i on es plantegen, sí que es poden posar sobre la taula acords determinats que si no es compleixen, doncs algú des de fora digui, escolti'm, els senyors del PSOE, vostès no estan complint aquest acord, no? I el deixem en evidència. I només així crec que es pot avançar, perquè aquesta és una carrera de fons. L'autogovern a Catalunya ha estat una carrera de fons des de fa molt de temps. I per tant, si volem avançar més en aquests 4 anys que en els darrers 10, ho hem de fer diferent. I no perdre de vista, sobretot, que estem desencallant la investidura del president del govern espanyol a Brussel·les. A Brussel·les. Això a vegades no ho tenim present, eh? Però estem desencallant el que ha de passar en un estat, passa a l'estranger. Això és... De totes maneres, és important deixar clara una altra cosa, i torno a la teva capacitat didàctica, Joan, eh? És a dir, molta gent es pensa que Pedro Sánchez pujarà al Congrés, serà el president, i que en 4 dies entraran tots els represaliats. Això no serà així. I la meva pregunta és, tenint en compte la lentitud de la justícia, tenint en compte els pals a les rodes que la dreta i l'extrema dreta pugui posar en tot això, es pot exhaurir la legislatura sense que Carles Puigdemont i els altres hagin tornat? De poder es pot. Dependrà del recorregut de la llei, dependrà del recorregut de la interpretació de la llei que facin els jutges. Evidentment, la seguretat jurídica de que amb l'aprovació de la llei d'amnistia els líders polítics entrin per la porta, aquesta seguretat es pot tenir mitges, en el sentit de que segurament les forces de l'Estat tindran unes ordres jeràrquiques de no actuar perquè aquesta llei està en vigència, però bé, poden haver jutges que ordenin la detenció de persones perquè interpretin que aquesta llei d'amnistia no és aplicable a determinades persones. No, a mi el que em crida l'atenció és que ets l'única persona que he sentit que diu això, perquè quan se'ns venen les coses públicament, ningú diu que aquest procés pot ser tan llarg. I per tant és important no enganyar la gent, no? És a dir, que tothom sàpiga que això, com tu deies, és una cursa de fons, que pot sortir molt bé, però pot quedar amb... És que poden passar moltes coses. És que no tenim ni la llei, no l'hem pogut llegir, no sabem com de sòlida és, no sabem com blinda que un jutge no pugui ordenar una detenció, no? Si té una investigació oberta o una denúncia d'un partit polític. Clar, hem de veure una mica si això es blinda o no es blinda. Jo realment ho veig complex de blindar, jurídicament. Per les escletxes que hi puguin haver. Sí, i perquè sempre, o sigui, un jutge que vulgui arribar a interpretar, amb molta capacitat d'interpretació, pot arribar a interpretar allò que molta gent vegi ininterpretable, no? Però bé, és la seva potestat, és fer-ho. Alguna cosa, Sílvia? Bueno, mira, a mi en Joan m'ha ajudat a veure que encara estic més mantinguent les meves paraules. Jo ho veig molt difícil, crec que... I també perquè estem massa acostumades, no?, que arribar a pactes, arribar a acords i que aquests no es compleixin, perquè sabem qui tenim a davant i que nosaltres som bastant innocents amb aquestes coses i confiem en tots aquests acords, i llavors el poble català, no?, i Catalunya doncs ens surt normalment sempre gens beneficiada. I crec que, i a mi la llei d'amnistia realment és una de les coses que també em preocupa més, no també per el fet que el que estava comentant en Joan, però també perquè aquest pacte no sé qui contempla, no? També totes aquelles persones que estan patint la repressió per mobilitzacions o per
diferents actes independentistes se'n beneficiaran? Jo crec que sí, això ho ha dit el propi PSOE, que inclou tot el procés i, per tant, totes les accions derivades del procés des del 2012 fins al 2023. Jo crec que això sí que està garantit. Joan, els joves d'Urquinaona, per exemple? Jo crec que sí. Esperem, no sé. Jo estic convençut que sí. O almenys en l'esperit del pacte hi ha que tota aquesta gent estigui a dintre. Altra cosa és el que deia, com ho acaben interpretant els jutges, perquè de fet fa dos dies que han imputat a Puigdemont per terrorisme, no? Sí. Per la mort d'un senyor francès, també a l'aeroport, a causa d'un infart el dia de l'ocupació. Per tant, és que clar, es pot arribar, imagina't, interpretar terrorisme jo, doncs clar, si això es pot arribar a interpretar com un homicidi per part imprudent, ni que sigui, per part del líder polític, que ni estava present allà, doncs ara imagina't el que poden arribar a interpretar sobre una llei d'amnistia. De fet, Sílvia, l'acord diu així, diu, conté la llei d'amnistia amb la voluntat compartida de no deixar fora ningú que hagi patit persecució de la forma que sigui, penal, econòmic, administrativa, només per la mera contribució al procés d'independència de Catalunya. Per tant, aquí inclou a tothom. Bé, jo ho poso en dubte, ja ho veurem com està escrit. I l'altra cosa, home, fa aquesta setmana ha sortit, per exemple, tot el tema del tsunami democràtic, el periodista de la Directa, també acusat de terrorisme, no sé, que estan passant unes coses que també, jo suposo que també els jutges i tota aquesta passada ha tret això en aquest moment perquè li interessava. Està clar. Per això va aparèixer l'Ofert, no? Per això va aparèixer el concepte de l'Ofert. Sí, li interessava. Perquè no sortia en un primer acord el concepte de l'Ofert. Podeu pactar l'amnistia, però nosaltres ja engegarem altres vies per desestabilitzar-ho tot. Joan, avui ets l'estrella de la taula, ja em sap greu, per les nostres convidades. Ara estava fent una cerca. Clar, hem passat el 9N. Tu vas ser coordinador d'aquella consulta del 9N. Sí, ja fa 9 anys, quan ho mires enrere, estones penso que ha passat molts anys i estones penso que no tants perquè ho veig molt lluny. De totes maneres, Joan, passat tot aquest temps i quan mires enrere, on érem i on som? Bé, érem en un moment en el que hi havia una necessitat, jo diria, un consens de la societat catalana de comptar quantes persones estaven disposades a fer un pas endavant pel que fa a avançar amb l'autogovern de Catalunya en tant en quant s'havien tallat portes per l'Estatut, per la sentència constitucional, per el cop de porta al pacte fiscal, etcètera. I llavors hi havia un clam social que deia, escolta'm, nosaltres volem autogovern pel nostre país i volem saber i volem expressar-nos i ho volem fer de forma pacífica i a les urnes. I llavors això, doncs bé, tot i les dificultats que va posar l'Estat, es va trobar una fórmula per comptar-nos i per comptar-nos de forma rigorosa. I això és el que vàrem fer. D'allà a aquí ha plogut molt i han passat moltes coses. Jo crec que no hem anat a millor, han passat moltes coses que ens han fet anar pitjor. I també és veritat que allà es va aconseguir un consens polític molt difícil, però que va facilitar l'èxit d'aquella consulta. Estem molt lluny ara d'aquell consens polític que vam aconseguir en aquell moment. I estàs decebut d'on som ara, per entendre'ns, tenint en compte tot el que vau treballar en aquell moment? No, decebut no, perquè, home, tothom... Jo crec que també alguns eren molt conscients que era un procés que seria llarg i que seria complicat, i en moments a mi m'alertava les expectatives de rapidesa en què alguns veien això, no? I, per tant, decebut no. El que passa és que probablement es va errar després amb alguns aspectes que no vam saber aguantar prou bé ni la pressió ni vam poder fer prou bé una tasca didàctica respecte a tothom, que és que les coses són més difícils i més llargues.
i que s'han d'aconseguir certs consensos i que no es pot declarar la independència amb el vot de la meitat més un dels diputats de Catalunya. Jo crec que... Per què? Perquè és que no la pots mantenir. Perquè una cosa és declarar-la i l'altra és que les forces del teu territori estiguin disposades, els Mossos, els organismes, els jutges, els funcionaris i tothom a formar un estat. I això, evidentment, estava molt lluny d'això. I per fer això, primer s'ha de solidificar una situació que no estava ni molt menys sòlida. I avui probablement està menys sòlida que no estava en aquell moment, que no ho estava. Per tant, home, crec que hem de ser honestos, crec que hem d'explicar a la gent el que hi ha i crec que hem de treballar plegats. És a dir, es va pecar una mica de nou, no? Allò que diríem, entre cometes, allò de novatos, no? Jo crec que hi havia molta gent que era conscient que això no... Perquè, clar, després, quan tu mires tot el que s'ha anat publicant després, te n'adones compte precisament del que tu estàs comentant ara, no, Joan? I el que tu vas viure en aquell moment era previ al que va venir després. És a dir, al final, després de tot, hi havia moltes febleses, no? Sí. El que passa és que jo recordo que, no sé, quan nosaltres estàvem preparant el 9-N, volíem introduir el concepte d'una majoria qualificada, i això era molt difícil en aquell moment de plantejar. Perquè una majoria qualificada d'alguna manera significava, i a més parlant amb altra gent, amb molta més experiència que nosaltres en processos d'aquest tipus, en el món, tothom deia que la societat havia d'estar lo suficientment madura per acordar. Una cosa és comptar-nos, saber que hi ha una gran majoria i treballar perquè això vagi endavant, que és el que va pretendre el 9-N. I l'altra cosa és el que es pretenia amb l'1 d'octubre, que és aquest joc de forces de dir, escolta'm, no, és que declarem la independència, però després de declarar la independència ningú va baixar la bandera espanyola a Palau, ni ningú va ordenar a les forces de l'ordre què s'havia de fer, ni ningú va... Llavors, home, està clar que allò va ser com una fugida endavant perquè l'ona apretava els polítics, hi havia una cursa de veure qui era més independentista que l'altre o qui era de més puresa que l'altre, i va haver una falta d'honestedat de dir, escolta'm, això ho podem fer i això no ho podem fer. I tots hem d'explicar el mateix, perquè si no entrem en aquesta guerra de que tu ets més autèntic que jo sóc més autèntic que tu, que encara avui dura. Que encara avui dura, no? Bé. Joan, quan estàs en aquesta situació, com es viu la pressió del poble? És a dir, quan tu engegues la ràdio cada matí i sents que hi ha aquesta olla de pressió que està bullint cada vegada més, i que al final, més enllà de les discrepàncies polítiques, perquè els polítics els tens allà i per tant, en certa manera pots parlar, pots discutir, però hi ha una pressió que és la del carrer, la de les entitats sobiranistes, que allò veus que cada dia creix més, que cada dia hi ha més estelades al carrer, que tothom està més nerviós. Això, quan tens un càrrec de responsabilitat d'aquest tipus, com ho gestiones, com ho vius? Bé, està clar que això influeix molt i fa, com et deia, aquí el consens polític i la talla política dels líders que hi ha a cada moment és molt important. I llavors, en moments en què són molt importants pel país, sempre, si els líders són de talla, haurien de prevaldre els interessos del país per sobre dels partits. I això, per llàstima, no sempre és així. I quan es té pressió, molt menys, perquè hi ha una cosa fàcil, que és el dia a dia i les eleccions de demà passat. Una última valoració abans de tancar. Doncs que hem de seguir, que cal seguir, que cal seguir mobilitzant-nos i que la independència de Catalunya no ens la dona l'estat espanyol, que és una cosa que hem de seguir treballant com a poble i, per tant, anar-hi. I ara també tenim moltes altres més problemàtiques, que són una crisi social, una crisi econòmica i ecològica, per tant, que aquestes crisis també s'han de... se'ls ha de donar sortida i solucions. Per tant, seguir lluitant i seguir caminant.
Imma. Bàsicament, aprofitar el moment. Aprofitar el moment, som presents, els catalans, la gent ens hi sap, d'una manera o una altra, però ens hi sap, parlen de nosaltres, tots els mitjans avui estan parlant dels catalans i hem d'aprofitar el moment. Sense compliment, han de tenir clar que la legislatura no tindrà cap recorregut. Joan Canyada, Imma Muñoz, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Ens veiem d'aquí un mes. Gràcies de veritat per ser tan didàctic. No, gràcies a vosaltres. I Sílvia Pagès, també, cuida't molt aquest refredat, eh? Oi tant. Ja veus que jo també estic una mica com tu, eh? Sí, això, els aires i el fred i l'aire, les calefaccions, no va massa bé. I recordeu 682-900-600, el nostre número de WhatsApp, al qual us podeu dirigir per tot el que vulgueu. Gaudiu del cap de setmana i tornem dilluns a la mateixa hora.